Bones, soc en Marc, comercial de Maxus i l'Errauto. Vinc a presentar-vos el nostre vehicle elèctric, 7 places, Maxus E-Unix 5. L'E-Unix 5 presenta un exterior amb un disseny modern i aerodinàmic molt eficient dins de la gamma dels monovolúmens. Com podreu veure, porta de sèrie i els llums LED. En el seu interior destaquem un lloc de conducció molt còmode amb un quadre, instruments digitals i una consola central amb una pantalla de 12,4 polzades. També podem destacar la càrrega per inducció del nostre telèfon. Es tracta d'un vehicle elèctric molt espaiós, amb 356 km d'autonomia i molt lluminós gràcies al nostre sistema de sostre solar. La nova Maxus E-Unix 5 consta de 7 fantàstiques places, molt fàcils tant de ficar com de treure en cas de necessitar molt més maleter. Vols saber més del nostre vehicle elèctric amb 7 places? Ens veiem a Maxus i l'Errauto. Al pròxim vídeo de Maxus us ensenyarem la nostra gamma de vehicles industrials, tant 100% elèctrics com de combustió.